Ui, colla, perdoneu, és que vinc d'un viatge i vaig molt atabalat. I vosaltres sabeu on he anat? He fet un viatge per tot el món. Bé, tot el món no, perquè és molt gran. Vaig gravar uns quants vídeos del meu meravellós viatge. I de veritat, jo no vull fardar del viatge, només vull ensenyar-vos la meva experiència. Però ja vos dic que va ser una experiència al·lucinant, única a la vida, irrepetible. I bé, no parle més perquè val més una imatge que mil paraules. El xapó. Tant, Sònia. Mireu les zebres, que boniques que són, eh? Sempre em pregunta si són blanques en dalles negres o negres en dalles blanques. Ui, què és això d'allà? Ah, un tio. Que bonico. Ui, si sembla que vol jugar perquè s'està apropant. S'està apropant massa. Ai, mare. Ajuda! L'Antàrtida. Fa fred, eh? Ui, l'estan telefonant. A veure qui és. Ah, ma mare. Clar que fa fred! Et vas dir que et dues la jaqueta grossa, no la fineta! Mèxic. M'han donat de menjar un pebre coen d'estos mexicans roxos, eh? I que bo que estava, eh? No pica de res. La gent és una exagerada. Hawaii. Sé que estic buscant un xiringuito per menjar-me uns calamars i unes braves i em diuen que no en tenen. I vos dic una cosa, la platja del meu poble mil vegades millor que això de Hawaii, home. Egipte. Ai, quin solet més bo, eh? Uf, este sol s'ha d'aprofitar, per això no em posa crema solar. Unes hores més tard, crec que m'he cremat. Nova York. És hora de posar en pràctica l'anglès que vaig aprendre a l'escola. Excuse me, hello, how are you? I'm fine, thank you. Si sí que ho entenc. To go to Central Park? You must take several shortcuts that will lead you to your destination. First, you must turn right at the corner of that pastry shop, continue along the avenue for about 5 kilometers, and then you will arrive. Molt bé. La pròxima me'n vaig al Penyagolosa, que està més prop i és molt bonico. I bé, colla, me'n vaig ja que he d'ensenyar també els vídeos a Laia i Pau, que segur que es moriran d'enveig. No, que els agradaran molt els vídeos, eh? Ale, adeu.